Amb el Geni 5 és conèixer una mica més a fons, no?, el perfil de Jordi Sánchez. Qui és Jordi Sánchez? Ara que parlàveu de passes, les passes fermes i segures del Genís, el nostre biògraf del Tot es mou, que ens explicarà aquest fenomen Jordi Sánchez d'on surt. Aquesta pregunta que tots tenim, si serà o no president, hem d'averiguar en les seves arrels per descobrir que, atenció, estem lligats a una persona que és pacifista des de bon començament, quan no té ni 20 anys ja està defensant aquestes creences, la defensa dels drets socials, dels drets humans, dels drets civils. Tot això, quan neix, per què, Genís 5, bona tarda. Bona tarda. Li diem que és pacifista 100% i des del començament de la seva vida... És pacifista i al 100%, i fins i tot m'atreviria a dir que sense aquest pacifisme inicial el personatge no tindria cap mena de sentit polític ara mateix. Per què? Perquè quan té 19 anys en Jordi Sánchez es fa ja de la crida de la solidaritat, recorda aquell famós moviment catalanista en favor de la llengua catalana, però ho fa en per reacció del que es va anomenar l'any 81 el Manifiesto de los 2300. El Manifiesto de los 2300 era una signatura de 2.300 intel·lectuals espanyols que van signar en contra de les polítiques lingüístiques de la Generalitat en la transició, entenent que el català estava una mica trepitjant el castellà a Catalunya. Per tant, neix d'una acció-reacció. Neix d'una acció-reacció, això és fonamental per entendre el personatge, no violenta. El motiu principal en la vida, en la carrera política, en la carrera d'activista pacifista d'en Jordi Sánchez és aquesta no violència davant d'aquesta reacció que ell, sobretot, recalca molt en aquest sentit, però el més important és veure una mica totes les espectaculars accions de la crida durant tots aquells anys, els 10 que va durar, 10, 13, del 81 fins al 93. És molt jove, perquè si ara té 53 anys i m'estàs parlant dels començaments dels 80, ni 20 anys, pràcticament. Ni 20 anys, pràcticament. Recordem-ho. L'any 81, només el naixement de la crida suposa un acte massiu al Camp Nou, amb més de 100.000 persones, al Camp Nou, recordem-ho, on justament aquell 24 de juny... Fixa't, la crida... aquí amb Àngel Colom, que també formava part de la crida, i sempre amb la barba, el Jordi Sánchez ja de ben jove. Penso que ell es deixa més la barba seguint l'exemplaritat del Lluís Maria Xirinacs, mític pacifista catalanista, i també una mica aquesta no violència emmirallant-se en el que és la figura de Gandhi. Hem d'entendre també aquest Jordi Sánchez que neix al barri de Gràcia. Parlaves de la llengua catalana, mira aquestes imatges de reivindicació de la llengua catalana a l'estació de Sants, en el metro, en els trens, i atenció a aquesta imatge que m'ha sobtat. Sí. Contra una... flota nord-americana a Barcelona i aquest mariner amb la pistola. Mira, aquestes imatges que hem vist abans d'en Sánchez era a l'estació de Sants, on justament es van pintar els rètols on deia salida amb el sortida en català. Això era l'any 85. Però és que a l'any 86, a l'any següent, una colla de militants de la Crida per la Solidaritat va pintar de rosa, de color rosa, com vèiem, la fragata dels Estats Units, una fragata dels Estats Units, de la sisena flota de la Marina dels Estats Units, que estava actuant al Mediterrani. Doncs bé, la potència i l'espectacularitat d'aquesta pintada de rosa, d'aquesta fragata que hem vist, va ser tan important que, de fet, la sisena flota es va retirar del Mediterrani. Això ara hauria sigut viral. Ara hauria sigut viral, exacte. Hauria sigut el que et diríem viral, d'una sèrie d'accions que es anaven produint un any rere l'altre. Per exemple, l'any següent, el 87, es van penjar... Tu encara ets molt jove, però ho recordaràs. Mira, les estem repetint, les imatges que deia. Es van penjar dos activistes de la Crida, de la Solidaritat del Corte Inglés. Ara s'he vist mil vegades. De Barcelona, no l'has vist. Època, doncs bé, però sí. Aquests eren de la Crida. També eren de la Crida els que van retirar del Parlament de Catalunya la bandera espanyola quan va venir de visita el que aleshores era el príncep Felip. Per tant, estem amb un seguit d'accions no violentes, insisteixo, en què el Jordi Sánchez, que era portaveu de la Crida, estava al darrere una mica seguint el fil de totes aquestes accions. Deixa'm dir que fora càmera m'explicava el Genís que Àngel Colom, Carles Riera de la CUP... Jordi Portabella... Un seguit de noms que ara tots relacionem amb la política actual i que
cadascun d'ells ha escollit uns Convergència, o l'antiga Convergència, Esquerra Republicana, etc etc. Va ser un planter. En el cas d'en Jordi Sánchez, el proper camí polític, ara ja política, escull, és Iniciativa per Catalunya Verds. Per què Iniciativa per Catalunya Verds? Perquè per ell el que és preponderant en el seu activisme és tot allò social. Per tant, Iniciativa per Catalunya s'adequa molt bé a tot el que és el seu pensament antibel·licista, pacifista, d'aquest activisme no violent. Ho dic perquè mentre representava Iniciativa per Catalunya, per exemple, va ser conseller de la Corporació Catalana de Televisió i Ràdio. Sí. I a més va coincidir amb la seva direcció a la Fundació Jaume Bofill. La Fundació Jaume Bofill és una fundació inspirada en el filòsof Jaume Bofill i Bofill, que justament ha internacionalitzat el fenomen català a partir de tot allò que pot produir Catalunya. Per exemple, en Sánchez es va fixar molt en l'educació i en la immigració. Estudis al voltant de l'educació que el van portar a l'any 2004 fins al 2006 a coordinar la redacció, això és molt important, d'un dels 5 àmbits del Pacte Nacional per l'Educació. Recorda que la Crida, a l'any 81, va ser provocada com a reacció per haver atacat la llengua aquella colla d'intel·lectuals. O sigui, seguim una mica amb aquesta acció-reacció que Genís, tu deies. Vull que em responguis dues preguntes. La primera, el dia que fa el salt a la presidència de l'ANC, ja que som vegencs i ho vam fer, es va representar la successió de la Carme Forcadell amb el Jordi Sánchez de Cardona. Sí. Parla'm d'aquesta situació i també m'agradaria que em parlessis de la seva família per donar un punt de context al que és més desconegut de la vida d'en Jordi Sánchez. Bé, en Jordi Sánchez és un home de gràcia, nascut a la Passa del Sol. És un home que els diumenges al matí amb la família se n'anaven a ballar sardanes. A casa seva eren sardanistes. Però el que recorda en Sánchez és que després una colla dels guerrilleros de Cristo Rei anaven a empaitar joves nacionalistes i catalanistes que havien ballat les sardanes. Això a mi em lliga, no sé per què, però amb el castell de Cardona, i en tot aquest sentit, ara hi ha molta gent que ens està veient que li encanta ballar sardanes. Hi ha gent que l'avi era ballador de sardanes, quan estaven prohibides pel franquisme. Recordem que Franco va prohibir ballar sardanes. El significat que això té per tota la gent que ho fa, com a la família del Sánchez, és importantíssim. I aquí entra tot l'englobament, s'hi engloba tot el que és reivindicació de país. I quan substitueix justament a la Carme Forcadell, l'ANC escull un candidat que és el representant del seny contra una suposada rauxa d'una Forcadell que havia demanat: president, posi les urnes! Molt més vehement. Molt més agressiva, molt més vehement. Escollir en Jordi Sánchez significa sempre escollir una banda de país que preconitza tot allò social. Quan entra justament a ANC, aquell 2015, ho fa recalcant en el seu discurs social de l'independentisme. Llegeixo, argumentant que amb un nou estat es podria generar un millor estat de benestar més equitatiu i resoldre les urgències socials de Catalunya. Sempre torna a tot allò que a mi li preocupa, que és l'equitat, la igualtat. La igualtat. Ja per acabar, la família que ho havien promès. Perquè el capítol ANC és el que probablement més tothom té en boca. Bé, és un capítol important perquè sota del Real ens sembla un far de veure fill, filla, dona, que van a veure el marit empresonat, el pare empresonat, i fixa-t'hi que hi ha un detall molt interessant, que és que en Jordi Sánchez, mentre era portaveu d'Iniciativa per Catalunya, o de la Crida mateix, va veure a la presó molta gent. I ara ell s'hi veu, ell mateix, com a activista, està veient el que ha vist amb molts companys seus. Aquest és l'Oriol, precisament l'estem veient en les imatges. Exactament. L'Oriol va llegir, per cert, no fa massa, en un concert a l'estadi Lluís Companys, una frase que havia dit l'1 d'octubre el seu pare, que és que aquells que utilitzen la força són els que perdran la batalla democràtica. Aquells que utilitzen la força són els que perdran la batalla democràtica. Genís, preparar més perfils, que a mi m'ha agradat. Ha estat un plaer compartir amb un vegenc aquesta estona. Helena, doncs aquest és el Jordi Sánchez, més jove. També hem analitzat el Jordi Sánchez de l'ANC. I, per últim, hem vist com és pare i marit amb dos fills al capdavant. L'home de seny, que deia Genís Cinca. Moltes gràcies. I sí, Genís, hauràs d'anar preparant perfils perquè potser Jordi Sánchez no acaba
de poder ser president i potser ho serà Jordi Turull, o potser, si tampoc no pot ser-ho, vés a saber, potser fins i tot ho podrà ser el Sertadi. En qualsevol...